últims detalls per acabar les obres de la nova escola de pastisseria de David Pallàs. El reconegut mestre xocolater de Granollers obrirà d'aquí 10 dies una nova escola al carrer Barcelona de la capital de la comarca, que substituirà l'actual centre que té el Passeig de la Muntanya. El canvi els permetrà guanyar espai i conciliar encara més feina i vida familiar. Es tracta d'un projecte compartit amb Carol Vegas, la seva dona, periodista gastronòmica i especialista en pa i bulleria. Hem estat molt actius a xarxes socials, tenim l'escola online també, on nosaltres gravem vídeos a quasi a diari i de més per poder-los pujar a la plataforma, i després tenim els cursos presencials on ve tothom, a tota la gent, tant professional com amateur, sobretot molt amateur. Venen aquí on passem, per exemple, els dissabtes al matí, fem cursos, els divendres per la tarda també. El mediàtic pastisser, conegut per la seva participació en programes com Masterchef, combina les classes presencials de la seva escola amb els cursos online, una modalitat que ha tingut molt bona acollida tant durant com després del confinament, amb perfils d'edat molt diferents. Defineix els seus cursos i la seva tasca als mitjans com la democratització de l'alta pastisseria. Hi ha molta gent que ve a aprendre classes amb nosaltres, després se n'adona de lo complexa que és fer segons quins pastissos. Aleshores, ells, quan van a comprar, saben diferenciar un pastís que està molt més elaborat d'un pastís que no està tan elaborat. Saben el per què hi ha pastissos i bombons que tenen un preu molt més elevat que no pas els altres. No? D'aquesta manera, el que estàs fent és culturitzar la gent, és d'alguna manera que la gent sigui una mica més exigent a l'hora d'anar a comprar. El nou local és un pas més en una carrera que David Pallàs va començar quan tenia 16 anys treballant a Xocolates Oliva, al barri de Sants de Barcelona. Més endavant, a la pastisseria Escrivà, va aprendre a explotar la seva vessant més artística, que ha fet que molts el defineixin com un arquitecte de la xocolata.